de Mallorca destina enguany més pressupost de serveis socials que el govern de les Illes Balears, el que representa una demostració fefaent no només de les prioritats de l'equip de govern, sinó del pes polític que està adquirint aquest Consell. Pressupost social més alt que se tradueix en una importantíssima inversió per garantir la qualitat de vida de mallorquins i mallorquines. No mos queda més remei que peguen-los un toc d'atenció a damunt l'execució. L'execució d'aquesta casa és molt baixa. Que han posat mesures? Potser s'hagin posat mesures, però els fruits no s'han donat. I esperem, per bé d'aquesta institució i per bé dels mallorquins, que aquests fruits els poguessin veure.